Hola, mireu, us vaig ensenyar de la manera que jo estudio, que potser és una mica palissa, però així segur que s'entén tots i cada un dels detalls. A més que practiques els caràcters xinesos, practiques el pinyin i, bueno, va molt bé perquè quan repasses tant el detall és quan després, al cap del temps, d'haver repetit tantes vegades les mateixes coses o que vas superant els dubtes, doncs cada vegada és millor. La gent normalment el que fa és ho entenc més o menys per sobre i més o menys m'entero. Però a mi això del més o menys sempre m'ha posat molt nerviosa. A mi m'agrada molt entendre-ho tot. I que algun dia, en comptes de que jo presto atenció al que diuen, al final el que a mi m'agrada és sentir-me còmode en que el que diuen em ve a mi, no? O sigui, jo estic distreta i de cop sento una frase xina i dic, conxo, l'he entès, no? O sigui que, bueno, per exemple, jo m'agafo d'algun fragment i ho miro i hi haurà moltes coses que les entendré i hi ha moltes altres que no. 永远是个会逃避的胆小鬼而已。再说一遍，怎么了？你就是胆小鬼！别吵了，闭嘴！再说一遍，你就是个胆小鬼！小胖，行了，小胖，你搞错了，陆叶不是无缘无故跟别人打架的。明明就是卢远做错了，为什么你们要一直护着他？事情的真相往往不在于表面，你想听吗1年前到底发生了什么？ Bueno, doncs per exemple, jo el que faig, hi ha moltes coses que les he entès, no? Però hi ha moltes altres que no. Llavors el que faig és transcriure el que han dit. És anar aquí i llavors escolleixo l'idioma que jo vull escriure, en aquest cas el xinès. Llavors jo en el meu teclat de l'ordinador ja. I llavors escric això. Yong Yuan 是个会 no sé què ha passat. Llavors està molt bé perquè d'aquesta manera t'assegures si ho has entès o no. Perquè a vegades ho llegeixes i prou i penses sí que ho he entès, però després, bueno, doncs si ho has entès segur, escriu-ho i a veure si és veritat. Yong Yuan shi ge hui Tiao Pi, jo penso que és Tiao Pi, però no ho és, ja ho veieu. Doncs llavors potser és Tao Pi. Sí, Tao Pi sí que és. De Dan Xiao Wei. Dan Xiao Wei. 而已. Continuo. 再说一遍，怎么了？ 再说一遍. Digue una altra vegada, no? En plan, si te atreves, l'està com... Clar, aquí estan una mica tensos, eh? Zai, shuo, i... Pien, jo crec que és així, però no, no ho és. Doncs bueno, pien. Llavors ens n'aniríem al 7. El 7 sí que és. Pues vinga, zai shui bien. Per cert, que també tinc aquí una eina molt bona per traduir, que a sobre ho diu en veu alta. 永远是个会逃避的胆小鬼而已。 Sempre serà... Bueno, i llavors s'han d'anar molt... 逃避，胆小鬼。 Sí. S'ha d'anar molt de cuidado amb les traduccions, perquè, clar, aquí està també on juga molt el nivell de cadascú, no? Que, clar, al principi t'ho creus tot i aprens raro, però a la llarga ja pots interpretar que quan diu sempre un cobarde que huirà, doncs, bueno, sí, en segons quin context pot ser que sigui correcte, no? Però en veritat és com que diu que és un covard que sempre està fugint. Vull dir que els traductors és molt difícil saber justament el temps verbal, no? Pot ser que sigui un infinitiu, que serà un futur, o que serà un gerundi, o un pretèrit perfet, o un subjuntiu, vull dir, és com que tu també, segons el context, ho has d'acabar posant a pua esto. Llavors, 再说一遍, digue una altra vegada. 再说一遍， Saps? En plan, te atreves o no?
Vale, doncs continuo. 再说一遍怎么了？再说一遍，再说一遍. Llavors, sabeu que a vegades jo puc escriure la frase 再 i buscar el dos, 说, els més comuns surten de seguida, no? I bien, i si ho acabes d'escriure també de seguida et surt. Pots escriure-ho d'una en una o pots fer 再说一遍. I llavors, clar, si són paraules i frases bastant comunes, ja et sortirà del tiró, no? Però llavors també sabeu que pots fer 再说一遍 i es queda tan ample, no? Perquè ells és com un corrector de paraules i sempre es diuen una mica, cada idioma és repetir esquema rere l'altre, no? Un rere l'altre, anar repetint esquema. Llavors, 再说一遍 és com molt típic. 再说一遍怎么了? Què passa si ho dic una altra vegada, no? 再说一遍怎么了？ Veus? Aquí 怎么了？ no li dóna la gana de dir-ho. Dilo otra vez. Sí. Veus? Dilo otra vez. Aquí no. Veus? Aquí no ho compro. Jo diria, ho dic un altre cop, què? I què si ho dic un altre cop? No? Aquesta seria la traducció literal. I què si ho dic un altre cop? What's up? 怎么了? Vale. 你就是个小当鬼. Tu sí que ets un cobarde. Cobardica! 你就是个... Pots dir iga. Epa, has d'anar amb cuidado perquè de seguida te la cola, saps? I tu quan vas de pressa perquè saps que s'ha quedat una mica grogui, no? Bueno, si tu dius que... Tu pots dir 你就是一个. Doncs sí, està bé, però moltes vegades els xinesos tendeixen a escurçar molt les coses, no? És com la llei del mínim esforç i, clar, tu des del col·le, des dels llibres de texto, dius 你就是一个, i està molt bé, però llavors és com un detector de metales pels natius de dir, mira, aquest és un nouvingut, no? O sigui, no s'entera de nada, perquè es nota quan hi ha nivell pardillo i nivell ja pro. I si tu dius 你就是个胆小鬼, però si tu dius 你就是个胆小鬼, la gent diu, cuidao, aquesta ja fa temps que o ha tingut potres, s'ha equivocat i ho ha dit bé, o realment controla la situació. 你就是个胆小鬼。 Eres un cobarde. Clar, si tu fas la traducció literal de la teva llengua materna al xinès, tu pots dir 你是小当鬼. Però ells afegeixen el 就, saps? O sigui, el 就. 就你就是个胆小鬼. Que el 就, aquí diu en seguida, perquè clar, depèn del context, no? Però 就 també és una manera d'emfatitzar, seria com el just de l'inglès. Els que controleu anglès, doncs és el just. Just do it és hazlo, no? Però hi ha com un rerefons de dir simplement fes-ho, no? O sigui, directament, ves al grano, just do it, no? O sigui, deixa't d'històries i fes-ho. Just do it. Doncs llavors, aquí el jo seria moltes vegades reemplaçable pel just. Xiaopang, molt comú que davant dels noms sempre hi afegeixen un xiao, com per atribuir familiaritat i perquè sigui com més de Wenry, no? Xiaopang. I a sobre li diuen pie chaola, pie chaola, o sigui, que no et discuteixis, no? 小胖别吵了。 Deixa de discutir. O sigui, clar, tu pots dir no discuteixis o deixa de discutir, estaria tot correcte. Vale? I ara, pizui. Pizui, això és cállate. És com shut up. És com cierra, la boca és literal. 闭嘴。 Cállate. Shut up. O sigui, pi és cerrar. 闭。 Bueno, aquí diu cerca, però bueno, en veritat és obstruir, cerrar, ¿vale? 嘴。
Zuei és la boca. Com podeu veure, he portat una classe en plan moguda perquè com que estudiar sempre és tan avorrit, almenys que hi hagi aquí harana, no? Zai. Shuo. I bien. Venga ahí. 胆小鬼！好了，小邦，行了，走。好了，小邦。Veus? Com que ho he escrit fa poc, doncs ja ho torno a dir. Xinla. Zo. Sí, li està dient, vale, ja, no, Xiaopang? Vinga, ja, vale, ja, no? O sigui, està bé. O sigui, Haula, Xingla, tots dos serien exactament el mateix. O sigui, explicarien vale, vale, o bé, bé, o ja està, no? O sigui, tranquil. 好了， Està bien, està bien. 行了， Bueno, saps? O sigui, és com dir, vinga, va. 好了，小胖，行了，走。 Zou seria marxa, vés-te'n, vés tirant, no? O sigui, passa ja, 走。 vamos. Saps? O sigui, let's go. Posaria el català, però no n'hi ha. Ens hem de conformar amb les eines que tenim. Després diu xuxu lanjing, o sigui, diu, va, surt i tranquil·litza't una mica, no? I és molt típic el que ara us explicaré. Xuxu, surt a fora, xu seria sortir, xu, vés-te'n a sortir, saps? És 出去， go out, vés-te'n, lanjing. Lanjing. Vale? Això és vés a tranquil·litzar-te. L'enginy en veritat és refrescar, és enfriar-se, però és això, doncs que vagi a apaciguar els ànims. 出去，冷静，冷静， Surt i calma't. 出去，冷静， Fes el favor, no? L'enginy seria 冷静， calma-te, però també seria, veus, com refrescar. 小胖，你搞错了。小胖，你搞错了。 Xiaopang, ni cau tsuola. O sigui, és que t'estàs equivocant de mala manera. Xiaopang. Ni cau tsuola. T'estàs equivocant, o sigui. 小胖，你搞错了。 Ni cau tsuola. Veus? Aquí diu com que t'has equivocado, però també pots dir t'equivoques. Bueno, la, en veritat, és una partícula per indicar que un fet ja s'ha acabat, no? Però bueno, que t'estàs equivocant, saps? 陆月不是无缘无故跟别人打架的。陆月不是无缘无故跟别人打架的。 I aquí està dient que, veus? I ara us passarà moltes vegades que hi ha paraules que dius, però si això no era un continente i això era... O sigui, que hi ha paraules que dius, com pot ser que estiguin aquí juntes, que no me quadra, no? I dius, ostres, doncs ara no sé com s'escriu, saps? I dius, lu... Mira, el lu sí, és el 2. Lu, no de lu de uno, sinó lu, L-U. I jo crec que això és pink, però no és pink. Llavors, clar, llavors dic, bueno, doncs a veure si corre per aquí, i veig que no, que ja, clar, és que el pinyin. I llavors jo tinc el plan B, que és fer servir el pleco. I llavors faig els traços, dibuixo exactament el mateix dibuix. I a sota em sortiran com unes opcions que puc escollir. Si no la veig, doncs ho moc fins que la trobi. I llavors li dono OK i em diu el pinyin, el significat i tot. Però m'he deixat de fer primer l'altre, no? Tenia que haver començat per aquí. El torno a dibuixar tal qual és, i llavors vaig a sota, l'escolleixo, li dono OK i em dona el pinyin. Doncs vale, ara ja sé que és Yue. I és el número 7. Fantàstic. Doncs vinga, això és un nom propi. I moltes vegades... Yue. Vale, aquí te diu que és un Lu. nom fantàstic. I aquí també. Yue, I clar, moltes vegades, doncs... Però clar, Yue, si jo escolleixo lu, Lu, és tierra, és continente i tot això, vale? Veus? Continente, tierra... Yue, I Yue, doncs Yue simplement, veus? Però també és una muntanya alta, el pic més alt d'una muntanya. O sigui, clar,
És que hi ha moltes frases amb això que us trobareu que hi ha com una confusió de dir, ostres, és que més o menys ho entenc tot, quan normalment ho entendria tot, però aquí hi ha com diverses paraules que per mi encara em costen. Sé el que vol dir que és no, però això no tinc massa idea, això és, crec que és enemic, ti, que no té enemics, però clar, no té per què voler dir això en aquest context, no? Llavors, bueno, pues per això faig, justament per això faig aquestes coses. Per saber exactament, per assegurar-me a mi mateixa què és el que sé i el que no sé. Perquè jo moltes vegades, jo aquí puc entendre que en veritat no estic entenent massa res, però sé que diu barallar-se amb altra gent, discutir amb altra gent, no? Veig això i dic que està discutint amb altra gent. Però, clar, veus, aquesta persona, que això és un nom, no és, això no ho entenc, que amb altra gent es baralla, no? Llavors, clar, ho haig de saber què carai diu aquí. Llavors vaig a buscar un altre cop aquesta paraula. Torno a fer el mateix, no? O sigui, dibuixo, més o menys, no cal que sigui gens exacte, però faig una mica el gargot, ho busco a baix i ho selecciono. Ja us passaré el link d'aquesta aplicació a la descripció. Vale, doncs és yuan. Yuan. I em surt aquí, en la 2. Yuan, di. Camperantajada. Camperantajada. Vale. Llavors... 陆月不是无缘无敌跟别人打架的。 Clar, aquí diu no és invencible para 无缘 con otros. Sí, però... 月不是无缘。 Bueno, està dient que, clar, és que aquí també entra que no sabem molt bé el context anterior. Però ell té, com podeu veure aquesta mirada, un altre motiu, no? El motiu era per una raó de pes, si no, no s'hi hagués posat a barallar. Llavors, clar, el seu amic sempre l'està defensant perquè el seu amic sí que sap la veritat de tot plegat. I llavors, clar, diu això, és que no... Ell no és pas un que vagi por ahí sempre barallant-se així a tort i a dret. 明明就是陆远做错了，为什么你们要一直护着他？明明就是陆远做错了，为什么你们要一直护着他？明明就是绿月做错了. I diu, està claríssim que és el... Clar, és que ell li té bastanta tírria en el Luyue, perquè ell no és que sigui tontito, és que senzillament hi ha una part de la informació que no la sap. Llavors, clar, ell defensa doncs, els valors normals i corrents que tothom hauria de tenir, que és que barallar-se està malament. Però clar, ell no sap per què es va barallar. I ja us avanço ara. Bueno, no, us ho diré al final del vídeo. Us deixaré igualment el capítol a la caixa de descripció perquè ho veieu, el què de la qüestió, ¿vale? Perquè em sembla que és en aquest capítol que ho diuen. ¿Vale? Pues, Ming, jo apreto el 2, no cal que vagi a la casilla. Just. Que guai, veus? Ara jo sé, perdó, com s'escriu. I ja no és una laguna, saps? És fantàstic. Tsuotsuola. És fantàstic anar... I llavors, clar, jo un altre dia, quan em trobi això junt, diré, això no és un continente raro, no sé què, sinó que sé que és un nom. I llavors ja pots anar distingint quins elements de la frase són una cosa o una altra. 明明就是陆月做错了。 明明就是陆远做错了，为什么你们要一直护着他？ Vale? 为什么你们要一直护着他? Per què sempre l'heu d'estar protegint? O sigui, és que no ho entenc. 为什么你们要一直护着他? 为什么你们要一直护着他？
Però veus, aquí diu Niman, 你们 i Niman és vosotros, i llavors ell diu ¿por qué sigues Ja. protegiéndolo? És Puja. justament això el que us vull dir, que arriba un punt que al principi es pica molta pedra perquè dius ¿por qué sigues protegiéndole? I en veritat diu ¿por qué seguís protegiéndolo? Però bueno, és només, us ho dic perquè, tot i que per alguns serà una obvietat increïble, és molt bo que saber-ho, no? O sigui, és increïblement útil saber aquestes coses quan depèn de quin nivell esteu. 事情的真相往往不在于表面。事情的真相往往不在于表面。事情的真相往往不在于表面. O sigui, les coses no són pas el que semblen. Nosaltres diríem. 事情的真相往往不在el 4， 不在于表面。Vale. 事情的真相往往不在于表面。 Vale, a menudo. Wang Wang és com... 往往 Seria com Jin Chang. Sí, sovint les coses no són el que semblen, no? O sigui, no està claríssim. 事情的真相往往不在于表面。你想听吗？ Ni si entenc mà. Ho vols... O sigui, en aquest cas, literalment està dient ho vols sentir? Ni xiang... Tinc-me... Ho vols sentir? En aquest cas seria ho vols saber? Vols saber el que va passar realment? 1年前到底发生了什么？1年前到底发生了什么1年前到底发生了什么？ Què carai va passar fa un any? 1年前到底发生了什么？ És que al final el guai d'escriure xinès és que no tens que escriure totes les lletres, és simplement les capitals de cada paraula. Això sí, si hi ha coses que són, com per exemple, quan jo dic yao, no puc fer això, perquè pot ser you, i, yao, ye, yu, yong, i, saps? O sigui, són coses que són molt típiques, que constantment s'estan repetint, llavors, clar. Llavors, o vas directament al 3, cliques la Y i el 3, o senzillament doncs, l'acabes d'escriure i pista, saps? I ja amb la barra espatlladora ja te surt el símbol que tu vols. Vale? Doncs això. Què va passar fa un any enrere? 1年前到底发生了什么？ Però veus, aquí també emprenya una mica perquè què passó hace un año? Però Tauti no 到底 l'estan dient. Tauti en veritat, literalment, vol dir hasta el final. Però llavors és com, Tauti seria com un èmfasi de dir però què carai va passar fa un any, no? Però què raperes devia passar? O sigui, és una manera d'emfatitzar. Tauti emfatitza el fet de voler saber que fa un any fa això, o sigui, què és el que va passar. I bueno, ara ja que ja he fet tot aquest palizón, doncs està molt bé perquè repassem els caràcters. Quan jo escric el que he vist, me'n dono compte realment, és com si m'estigués examinant del què és el que... Perquè jo no em vull enganyar a mi mateixa. Moltes vegades, quan ho entens més o menys, penses, buah, soc una crac. Però no, quan llavors tu pots escriure-ho i llavors també pots saber si ho pots escriure com super espontani, o que tu has de pensar, o que ho has de buscar, com he fet abans, no? Vull dir, aquí veus tu una mica el nivell. Hi ha vegades que hi ha paraules que les tens molt, molt presents i altres vegades que, bueno, que sí que te les saps, però te les has oblidat. Però bueno, i aquí va la cosa que s'ha d'anar repassant i repassant. I bueno, i després, quan jo ja sé que no hi ha cap forat aquí que dic, uah, realment ja sé el que vol dir tot, llavors és quan puc fer la cosa de poder-ho escoltar tot. 永远是个会逃避的胆小鬼！再说一遍，怎么了？你就是胆小鬼！别吵了！再说一遍，你就是个胆小鬼！好了，小胖。小胖，你搞错了。
陆越不是无缘无故跟别人打架的。明明就是陆越做错了，为什么你们要一直护着他？事情的真相往往不在于表面。你想听吗？1年前，到底发生了什么？ I clar, vosaltres pensareu, buah, però és que això, fer-ho cada vegada en tots i cada un dels vídeos, jo me miraré una sèrie en 8 anys, no? I vale, sí, potser és veritat, però és la manera de que al cap del temps, si tu vas agafant aquest ritual de fer les coses, arriba un punt que tu saps xinès, no? I que llavors tu pots parlar en natius i que no et ve gens de nou. Perquè clar, si tu només escoltes les coses acadèmiques del llibre i dels exàmens HSK, Hanyu Shui, Pinkao Shui, tindràs un bon nivell, però llavors surts al carrer i ja no, realment no te n'enteres de res. I per mi, mirar pel·lícules també has d'anar amb cuidado de que no es parla igual en una sèrie, en una telesèrie, en una pel·lícula, que en la vida real. S'acosta molt. O sigui, per lo menys s'acosta molt més que no pas un llibre de text o un curs d'exàmens oficials. Vale? Doncs bueno, us passaré el capítol a baix i segur que repassant ja veureu. Com ara almenys aquest tros no s'us resisteix. 队伍永远是个会逃避的胆小鬼而已。再说一遍，怎么了？你就是个胆小鬼！别吵了！闭嘴！再说，你就是个胆小鬼！小胖，小胖，你搞错了。陆越不是无缘无故跟别人打架的。明明就是陆越做错了，为什么你们要一直护着他？事情的真相往往不在于表面。你想听吗？1年前，到底发生了什么？